Som davant de la seu de Xamfrà, una entitat sociocultural que està ubicada al cor de Barcelona, al barri del Raval, i que utilitza la música i les arts escèniques com una eina d'inclusió social, de cohesió i també d'integració. Una feina realment admirable. Aquesta entitat va ser fundada fa ara 16 anys per Esther Bonal, que és la seva directora actual. Avui hem quedat amb ella perquè ens expliqui tota aquesta tasca. Som-hi! Esther Bonal, bon dia. Bon dia. I gràcies per acollir-nos aquí a la seu de Xamfrà, aquesta entitat sociocultural que utilitza la música d'una manera molt intensiva, molt potent, per tota una sèrie de tasques de caràcter social. Per tant, no és ben bé una escola de música, deixem-ho clar, oi que no? No ho és, i ens ha costat transmetre-ho així, també molt pensant en l'imaginari que tenim tots quan pensem en una escola de música, no? Quan pensem en una escola de música pensem que és un espai on els nens i nenes o joves o persones que hi van a participar hi posa el focus a l'aprenentatge del llenguatge artístic de la música i a l'expressió musical, etc. En el cas de Xamfrà nosaltres treballem en música, també en teatre i dansa, però posem el focus en posar aquestes eines al servei del creixement, la formació integral de les persones, més enllà que aprenguin més o menys aquell llenguatge o una barreja de llenguatges. Escolta, qui pot venir a Xamfrà exactament? Nens, nenes, joves, adults? Ve gent del barri del Raval, bàsicament, que és on esteu ubicats? O venen persones amb risc d'exclusió social? És a dir, quin és el perfil de la gent que us ve al centre? De fet, Xamfrà, la voluntat de Xamfrà, nosaltres vam escriure un rap que diu Xamfrà és una cantonada, un espai i una trobada. Tu vens aquí, jo vinc d'allà i ens trobem al Xamfrà. Xamfrà és temps d'arts compartides, de vivències col·lectives, per a gent privilegiada i gent que ha sortit dels marges, perquè la pràctica artística és un dret universal. A Xamfrà hi pots fer teatre, combo, dansa, batucada, coral, sí? Després continua el rap, sí? Aleshores és aquesta idea de dir... Això és la lletra del rap, això sí, que ens aquest és un rap que vaig escriure, sí. Un lloc de trobada, és Sí. un punt de trobada. De fet, la paraula Xamfrà és molt barcelonina, Exacte. i de fet, l'Àngels Roger, que és una de les fundadores, juntament amb la Maria Dolors Bonal i amb mi mateixa, que vam posar en marxa aquesta aventura, se li va acudir aquest nom. Volíem un nom que no fos directament artístic, ni de teatre, ni de música, ni de dansa, però que pogués metaforitzar d'alguna manera aquest espai mixte de trobada. I ella va dir aquesta paraula, va dir, i si ens diem Xamfrà? I immediatament ens va arribar a l'imaginari els xamfrans de l'Eixample, l'Ildefons Cerdà, el convertir els quadrats en octògons, deixar més espais perquè la gent es veiés quan ve d'una banda a l'altra, bancs per poder seure a les cantonades, I ens va agradar molt aquesta idea. Tu vens aquí, jo vens allà, ens trobarem al Xamfrà. Escolta, quanta gent teniu? Quantes persones venen a Xamfrà habitualment? Setmanalment venen entre... Ara ha baixat una mica amb la Covid, però fins ara eren unes 350 persones, ara potser estem al voltant de 280 o 300, i després treballem en molts centres educatius, treballem molt amb xarxa al barri del Raval. El Raval jo vull reivindicar des d'aquí, ja que això és el YouTube, que és un barri fantàstic, i que estem una mica tipes i tips, que només sortien als mitjans de comunicació quan hi ha problemes amb els narcopisos, quan hi ha problemes de droga, quan hi ha problemes de delinqüència, quan... Xamfrà forma part del teixit associatiu del Raval, i el Raval és un teixit associatiu meravellós, amb moltíssima gent amb molta voluntat de fer feina, i treballem molt en xarxa, amb centres oberts, amb casals, amb Càritas, amb serveis socials, amb la Fundació Tot Raval, amb la Fundació Escó, amb Sant Joan de Déu, amb el Parc Sanitari, amb persones diagnosticades de problemes de salut mental. Té a veure amb aquesta permeabilitat que et deia, cada vegada, per això també ens va bé que cada vegada se sàpiga més que existim, perquè cada vegada estan venint més col·lectius. Ara, per exemple, estem molt amb els SDI, que són els serveis de detecció i intervenció amb joves migrants sense referents, i aleshores comencem a tenir bastants joves que venen a Xamfrà també. Parlem exactament de l'ús de la veu que feu a Xamfrà, de l'ús de la veu cantada col·lectivament, del cant coral, perquè la majoria
de les persones que ens estan veient probablement pertanyen al moviment coral català, i això vol dir que també ens ve de gust de saber exactament com utilitzeu no només la veu, sinó la veu cantada col·lectivament aquí a Xamfrà. És a dir, pot ser una eina també de treball social, de treball d'integració, d'inclusió. Què té d'especial? Sobretot tu, que provens del món coral. Recordem que tu, diguem-ne, ho has mamat de molt joveneta, de petita pràcticament, que cantaves a l'Esquitx, em sembla. Has estat directora de corals infantils durant molts anys, qui més qui menys ha passat per les teves mans cantant, o com a col·lega també, un servidor, fins i tot també, ha col·laborat moltes vegades amb tu. Per tant, el món coral, que el portes a les venes, com l'heu incorporat a Xamfrà per fer aquesta tasca de caràcter social? Doncs és que cantar és fantàstic. Perquè cantar, a més, conjuga la creació de referents, el treball de la llengua, el treball d'equip, cantar amb cor, la sensibilitat, l'enriquiment de vocabulari, moltíssimes coses, no? El contacte amb la diversitat, perquè pots cantar cançons de tot arreu del món, perquè moltes vegades les cançons ens connecten més que no pas ens diversifiquen o ens diferencien, no? Perquè, per exemple, les cançons infantils, el mateix tipus de joc amb cançons diferents, els nens i nenes hi juguen arreu del món, no? El passar-se el virolet Sant Pere, no? O els esclops d'en Pau. Els esclops d'en Pau. Això es canta al País Basc, es canta a la Índia, es canta a Sud-àfrica, es canta a tot arreu amb diferents cançons, no? Aleshores, de la mateixa manera que abans parlàvem que la música pot ser una eina de construcció massiva, que jo sempre dic, Perdó, eina de construcció massiva? Sí. Déu-n'hi-do quina expressió, eh? Sí, aquesta m'agrada molt. La cançó és un dels eixos fonamentals, primera perquè tenen a veure amb que tu ets l'instrument, amb que tu expresses, i hi ha un tema fisiològic, fins i tot, no? Respirar, d'emetre, d'utilitzar una part del cos. Sí, i respirar conjuntament amb les altres persones, i aquí hi ha el joc de la mirada, i hi ha el joc de moltíssimes coses, no? El fet de cantar col·lectivament, de compartir un treball, cadascú amb el seu instrument, amb la seva personalitat, que no deixa de ser la personalitat d'un mateix, la seva veu, no? És un reflexe de l'ànima, no? Podríem dir, també, i que contribueix a un treball comú. Tothom aporta el seu granet de sorra, suposo, d'una manera pràcticament anònima, però important, imprescindible, que quan no hi ets et troben a faltar. Això és una miqueta també la filosofia del món coral, de totes les corals que hem conegut tradicionalment també, no? Penses que les corals que coneixem tradicionalment, les que estan integrades al moviment coral català, que són infinitat, desenes, centenars de corals i que fan un treball extraordinari, per altra banda, poden incorporar aquest tipus de treball social, socioeducatiu, com el que feu vosaltres? O potser ja ho estan fent i no ens n'adonàvem? Jo crec que ho hem fet tota la vida. Ho hem fet tota la vida, eh? Jo crec que sí. El que sí que ens ha passat els últims anys és aquest creixement de la diversitat, aquest creixement de la mobilitat, malgrat les parets visibles o invisibles que va aixecant Europa o que vagi aixecant, aniran arribant persones diverses i diferents, per raons de mobilitat de migracions, de refugiats, etc. I per tant això ha incorporat una dificultat molt gran que té a veure això, amb la interculturalitat, té a veure amb la multilingües, etc. I té a veure també amb un tema sobretot a les grans ciutats, jo diria, d'identificació de l'accés a la música amb la classe social. O sigui, qui pot estudiar música o qui pot anar a cantar en una coral i qui pot tenir interès a fer-ho són persones d'un determinat entorn socioeconòmic i sociocultural, i sempre ha estat així, sempre s'ha vist d'aquesta manera, i per tant és difícil que altres col·lectius o altres persones que no hi han format part de cop i volta se'n sentin cridades, perquè pensen que no és per elles. Sí? Mira, un exemple. Jo l'any passat vaig anar a parlar amb els nanos de l'ESO de l'Institut Milà i Fontanals, aquí del Raval, i tenien una conversa amb nens de segon d'ESO. Jo els hi deia,
bueno, els explicàvem el que era xamfrà i els deia, vosaltres podeu venir a fer música o teatre o dansa, xamfrà, i parlant amb un noi diu, bueno, diu, pero es que yo no hago violín porque no quiero. Dic, dic, porque si tú quisieras podrías hacer. Diu, claro, porque mi padre me lo puede pagar. Dic, dic, i si el teu pare no t'ho pogués pagar, aleshores tu creus que no tens dret a anar a fer violí? I aleshores li surt la vena social i em diu, hombre, claro que tengo derecho. Dic, vale. Dic, doncs això és el que hem d'intentar, no? Que tots ho pugueu tastar, que tots us hi pugueu acostar i després, si us agrada o no, ja és un altre tema. Però tu hi has de poder accedir. Per tant, tot aquest procés, i el procés que es fa també cantant a les escoles, no? Segurament jo penso molt en cors infantils, però com fem aquest acompanyament? Com generem aquesta confiança? Aquests ponts amb aquestes persones que normalment no s'han sentit formar part d'això. Clar, és molt difícil, perquè si tu vas a cantar Nadales a l'església, segurament serà difícil que et vingui gent de la comunitat musulmana. Però és que també hem tingut gent a les corals de Testimonis de Jehovà, per exemple, que no són gent que vagin a cantar en públic, en canvi han format part dels cors. Tot ho enfoquem als concerts o no? O simplement ens reunim per cantar? Aquí hi ha moltes coses a posar al damunt de la balança. Sí, jo ho crec. Tota aquesta herència, tot això que estàs explicant, sembla que vegi ara mateix també a la Maria Dolors Bonal, la teva tieta, que ha estat un referent en el món de la pedagogia musical d'aquest país, una dona revolucionària que va canviar la manera d'ensenyar la música i de la qui més qui menys som hereus gairebé, no? Tota aquesta passió, aquest entusiasme, aquesta manera d'entendre la música gairebé com una eina de caràcter social també, Això que dèiem, fa dècades que ho estan fent les corals infantils. Escolta, però hi ha una curiositat també i és que la teva formació universitària pròpiament és de farmacèutica. Sí, tu ets farmacèutica i ara el que estàs fent servir és un medicament que no té efectes secundaris negatius, en aquest cas, no? La música, no sé si has acabat... Com has arribat a la música després d'haver estudiat farmàcia en els teus primers anys? És que, de fet, és al revés. La meva vida era la música, des dels 5 anys. Jo cantava als cors infantils i anava a l'Arc i amb els meus germans tot el dia cantàvem i fèiem música. La meva germana va entrar a la coral Sant Jordi quan érem adolescents i ens va començar a portar partitures i havíem de cantar sí o sí després de dinar cada dia 1 hora amb ella i ens feia cantar 4 veus perquè també les famílies eren més nombroses que ara i vam acabar fent concerts a l'Institut de ma germana i semblàvem la família Trapp. Tot el dia fèiem música. Però hi ha un tema que té a veure amb què decideixes quan ets adolescent. No? Hi ha un tema... El meu pare era cap de farmàcia de l'Hospital Sant Pau, era una persona a la que jo admirava molt, i el pare ja va morir fa uns anys, però jo anava amb una inèrcia, jo era una bona estudiant, vaig acabar el COU i havia fet el COU de Ciències, i bueno, què faré? Doncs química, matemàtiques, farmàcia, què faré, no? I al final vaig estudiar farmàcia. I quan vaig arribar a quart me'n vaig adonar que m'havia equivocat, però ja estava a quart, aleshores les carreres eren llicenciatures de 5 anys. Vaig fer el 5è, acabem-la, vaig acabar la carrera, i després, quan ja vaig prendre la decisió de dedicar-me a l'educació, no de dedicar-me a la música, de dedicar-me a l'educació, vaig fer el cap de música perquè portava tota la vida fent música i fent cursos i... El curs d'aptitud pedagògica, oi? Exacte, el curs d'aptitud pedagògica. Que necessites per poder donar classes. A secundària. Aleshores, jo el vaig fer de música, vaig aprovar les oposicions per ser professor de música secundària i vaig ser durant 10 anys professora de música secundària a diferents instituts del territori, que jo sempre dic que va ser la meva millor escola. Escolta, aquí a Xamfrà, com us ha afectat o com us està afectant la pandèmia? Suposo que heu hagut de suspendre un munt d'activitats, de cop i volta heu perdut el contacte amb una part dels vostres alumnes, dels vostres assistents. Com ho esteu portant, això? Jo penso que ni millor ni pitjor que tants altres centres i tants altres que també tenen població aquestes característiques. Nosaltres, a Xamfrà, com que hi participen tota mena de famílies i tota mena de persones, hem mantingut molt el contacte durant el confinament i algunes de les famílies amb què potser no haguéssim pogut mantenir tant el contacte són famílies que venen a través de centres oberts i casals. Per tant, quan el juliol vam reobrir, perquè vam reobrir el juliol i vam fer tallers artístics pels nens i nenes que feien els casals d'estiu,
els casals van tornar i estem contents perquè aquest curs, ara hem tancat aquestes 2 setmanes que ens han fet tancar, diguéssim, excepte amb els grups bombolles de centres oberts i de serveis essencials que estan venint a xamfrar, però estem contents perquè, de fet, els casals i centres oberts han seguit venint. Per tant, a poc, i és més ara amb aquest gran nombre de població de joves, amb aquests serveis de detecció i d'intervenció amb joves migrants, penso que farem molta feina. Jo ho crec, valuosíssima per altra banda. A més, tanmateix, han sorgit iniciatives des de Xamfrà mateix, em sembla que és una iniciativa teva pròpiament, com aquest efecte papallona per les arts, que ho hem vist això a les xarxes també, i que és una iniciativa formidable, molt vinculada a tota aquesta situació que estem vivint, oi que sí? Sí. Explica'ns-la. Vam fer un vídeo que es diu L'efecte papallona per les arts col·lectives, una mica partint d'aquesta situació de la Covid, molt relacionat amb la salut, no? Però amb aquesta salut que, naturalment que la salut física i fisiològica és molt important, però hem de cuidar i hauríem de tenir cura de la salut emocional, de la salut mental i de la salut social, no? I les arts col·lectives són grans eines per treballar aquests espais saludables, realment, i de confort i de benestar, no? Jo sempre dic, les constitucions dels països democràtics, totes parlen del benestar de la seva població. Definim-lo? Què és benestar? Clar, definim què és benestar. Benestar què és? Tenir el compte corrent molt ple? Benestar, què és benestar? O sigui, moltes vegades fem servir les paraules suposant que tots compartim el significat. Però és que a mi em grinyolen molts significats, no? I aleshores anem-nos a preguntar, no? Preguntem-nos això, què vol dir el benestar? Què vol dir quan la Margarita ve aquí a cantar amb les dones i fa uns anys que ella dina a menjadors socials i que té una història de vida molt dura i que quan va venir el cor de dones al començament no usava quasi ni obrir la boca i ara ve el cor de dones, fa ukelele, s'ha apuntat a percussió i pràcticament viu a xamfrà. I diu, és que jo quan estàvem confinats és que us enyorava molt, no? Doncs, bueno, hi ha aquesta lectura que també alguns sociòlegs, quan han vingut a fer avaluacions d'impacte i fan entrevistes a joves, no? I els hi pregunten, què és xamfrà per vosaltres? I la resposta de tots i totes és una segona família. Aleshores, és aquesta cosa de anem a fer climes, anem a fer espais amables amb les persones. I això té a veure amb el benestar. Per tant, no és que s'hagin de fer més xamfrans, és que se n'han de fer moltíssims que no els farem nosaltres, o sigui, i que les corals han i poden i són elements essencials per generar aquests tipus d'espais. Que això vol dir que ens haurem d'articular més amb xarxa, segurament, del que estem fent, i que hauríem de pensar una mica més, tot plegat com un ecosistema, no tant com un bosc de bolets, no? Sinó com un ecosistema de vasos comunicants, on si jo tinc aquí una criatura que té una veu extraordinària i que té moltíssimes ganes i que les seves possibilitats, també socials i d'acompanyament, li poden permetre tirar més endavant amb la veu, amb un instrument. Jo haig de tenir els vasos comunicants per derivar aquesta criatura o aquest jove o aquesta jove. M'és igual, al Liceu, al taller de músics, a l'Escola Municipal de Música d'allà on sigui. Jo ho haig de poder fer, haig de poder generar aquests, perquè xamfrà seguirà sent el que és, no ens convertirem en una escola de música. Ara, quan detectes aquests, doncs això sí que és un procés de trencar sostres de vidre, que dic jo, no? Perquè si no, podem caure en aquest buenisme. I aquí no es tracta de bonismes, es tracta de dignitat i es tracta de donar les mateixes oportunitats, perquè si jo he sigut una privilegiada a la meva vida, per què no ho ha de ser aquest nen o nena? No? Jo sempre penso, i si fossin els meus fills? I t'asseguro que et canvia el xip, Completament, sí. En aquest efecte papallona, precisament, que proposeu que hi hagi una contribució, una col·laboració gairebé simbòlica, pràcticament, però potentíssima i molt poderosa.
Demaneu d'alguna manera finançar, encara que sigui modesta i humilment, ajudar a finançar el projecte de Xamfrà, oi que sí? Sí, intentem posar a la pràctica aquella frase d'Eduardo Galeano, no? De gente pequeña haciendo cosas pequeñas vamos a cambiar el mundo. Doncs té a veure amb això, o sigui que tu imagina't que tota la gent que canta els cors a Catalunya, tothom aportés €1 al Teaming de Xamfrà al mes. €1 al mes. Menys que un cafè. Un cafetó, exacte. Si tota la gent del moviment coral, no sé quanta gent tenim al moviment coral català, aportés això, doncs podríem estar donant oportunitats a moltíssima canalla i a moltíssimes persones per tenir més accés i per poder generar més espais. I estaríem donant feina a més persones que surten de l'Institut del Teatre i de l'ESMUC, perquè, a més, com a país som una mica tanoques, perquè invertim un dineral en formar gent als superiors, a l'Institut del Teatre, a l'ESMUC, etc, i després n'han d'anar a l'estranger. Perquè aquí ni tenim el teixit cultural que hauríem de tenir, ni tenim el teixit sociocultural educatiu que hauríem de tenir. Jo soc profe de l'ESMUC i hi ha molts nois i noies a l'ESMUC que tenen molta preparació, molta més que jo, però a més tenen vocació i tenen ganes de fer servei, perquè això els hi dona sentit a la seva formació. I a més, retornarien un bé social importantíssim que també té a veure amb poder-se guanyar la vida amb dignitat. Si parlem de justícia social, jo he parlat amb algun company o companya de la universitat que l'any 2008-2009 em deia: com va Xamfrà? Dic, home, està fumut ara, perquè va ser quan va haver-hi la primera crisi econòmica. Dic, i la sostenibilitat sempre és un vaixell que està que si s'enfonsa, que si no s'enfonsa. Però aquí a Xamfrà, la gent que treballa a Xamfrà, els 20 professionals o 22 que treballen a Xamfrà, tenen un sou. Tenen un sou tot l'any. No els despatxem a l'estiu. Això té a veure amb la justícia social. I tenen un sou digne. Això vol dir que necessites més diners, no? Perquè si no, què fas? Precaritzes. Precaritzes i precaritzes i precaritzes. Doncs aquesta persona que treballava a la universitat em diu: si no tens més recursos sempre pots baixar els sous. Dic, home, sí, però procuraré no fer-ho. I em diu, i si no, amb això de lo social sempre hi ha el voluntariat. I jo pensava, i és una professora de la universitat. Imagina't si hem d'educar la població. Ja ho crec. Hi ha molta feina per fer, I aquí a Xamfrà en feu moltíssima, una feina valuosíssima, una feina inclusiva, de cohesió social, fins i tot d'aprenentatge, i que és tan valuosa per la societat que estem vivint en aquests moments, a més, en ple segle XX. Per tant, jo t'agraeixo moltíssim, de veritat, tota la feina que feu, tu i el teu equip, que ja queda clar que sou una colla de gent, un equip de gent. Un equip molt, molt ben compenetrat. Gràcies per tota la feina que feu, enhorabona, i que tingueu tota la sort del món en tots els projectes que teniu entre mans, que són molts. Enhorabona pels premis que heu rebut, sobretot per aquest Premi Nacional que us atorga la Generalitat, i esperem que en vinguin molts més i que hi hagi molta més feina, que arribi a tots els segments de la societat. Gràcies, Esther, i molta sort. Gràcies, Xavier. Gràcies a vosaltres.